Per començar la part de 4 punts, és important. 4 punts hi diem perquè els dits del peu i les mans no es mouran en cap moment de tots els exercicis que anem fent sobre aquesta posició. Podrem moure els genolls, pujar, baixar, però les mans i els peus no es mouran. Si els movem, així, fem trampa. No passa res, però fem trampa. Llavors les mans tota l'estona sota de l'espatlla i el genoll tota l'estona a sota de la cadira. Els dits dels peus actius intentant que trepitgin tots els ditets, que no ens quedem així ni així. Amb el peu ben recte, les mans obertes i anem a fer 4 respiracions per començar. Inspiro mirant endavant, cadera fora, ombros enrere i al respirar cadera endins, pit endins i cap amagat. Inspiro endavant, expiro baix. Inspiro davant, expiro baix, inspiro davant, expiro baix i ens quedem al mig. Ara, apreto core, l'abdomen el tinc superfort, apreto braços i cames i com si fes molt vent i no ens volguéssim moure, apreto el cos i trec una cama sense que es mogui. El més fàcil que passi és, estant des d'aquí, trec la cama i em passa això, se'm descol·loca tot el cos. Apreto tot, trec una cama, està a terra encara, i quan estic segura la pujo una mica, no cal que estigui molt amunt perquè després se'ns descol·loquen les caderes. Pujo una mica i prou, aguantem aquí, el cap sempre segueix la línia de l'esquena i braç contrari endavant. Aguantem aquí. Mirant a terra, el braç de davant allarga cap a la paret i el taló de darrere allarga cap a l'altra paret. Aguantem aquí. Descansem i tornem a fer. Apreto tot, l'altra cama, la que m'ha sortit abans. Quan estic col·locada, pujo una mica i braç contrari. Allarga el braç cap a davant, el taló cap a darrere. Aguantem aquí. I descansem. Per descansar els canells, baixem un moment i posem el colze a sota l'espatlla. I tornem a fer el mateix, apreto tot el cos, trec una cama, estiro el peu i la pujo fins a fer una línia des del peu fins al cap. Aguantem aquí. Vigilant que no se us en vagi el pes enrere ni tampoc endavant, que estiguem ben bé al mig. Canviem la cama. Col·loco i pujo. Aguantem aquí, vigilem els dits del peu. Tornem a repetir la primera cama a la dreta, pujo i ara des d'aquí trec el taló fora i vaig a tocar el cul amb el taló. Inspiro, estiro, expiro, doblego. Inspiro, estiro, expiro, doblego. Vigileu, mireu l'alçada del genoll, que no passi això. Això no, vale? Tota l'estona el genoll està a la mateixa alçada. Inspiro, estiro, expiro, doblego. Amb tot això tenim l'abdomen col·locat, apretat tota l'estona cap a dins. Si no el tingués col·locat, em passaria això. Si tinc la panxa forta és molt més fàcil aguantar el cos i la cama. Última. Des d'aquí faig uns 90 graus i apreto cap al sostre i aguanto aquí, tot quiet. Aguanto com si ho estiguéssim del taló cap amunt. I descansem. Anem a fer l'altre.
i després descansarem de veritat. Pujo, estiro i línia recta. Des d'aquí trec taló, inspiro i a l'expirar cap al cul. Inspiro estirant, expiro doblegant. Inspiro estirant, expiro doblegant. Vigileu això que dèiem, del genoll, que no perdi alçada quan doblegem la cama. Dos més. Una. Dos. Em quedo 90 graus i pujo amunt. Aguanto aquí. Panxes endins, malics endins, panxes ben fortes. Els dos braços que tinguin el mateix pes. Una mica més. I descansem. Deixem els ditets dels peus actius. Allargo braços endavant i vaig a seure sobre dels talons sense repenjar cap a terra. Aquí estem fent un estirament, però tenim tot el cos actiu. Estic estirant braços, estic estirant cames i esquena, però només em toquen el terra, les cames, el genoll i les puntes dels peus. Des d'aquí tornem a 4 punts. I ara, des d'aquesta posició, l'únic que hem de fer és separar una mica els genolls del terra. Aquí, i mantenim els mateixos angles, com estava, però els genolls no toquen a terra. Respirem aquí. Descansem. I anirem a la segona posició d'aquest cicle. Talons cap a terra, cul cap al sostre, pit cap a terra, esquena estirada. Els genolls poden estar doblegats o estirats com us vagi millor. L'important és que l'esquena estigui estirada, no s'hi val estirar genolls, pujar talons i doblegar esquena, tot el més estirat possible. Respirem aquí. El pit fa força cap a terra i jo m'empenyo amb la base de la mà, aquesta part d'aquí. Em va millor per fer força. Espatlles cap a la cintura. Descansem. Respirem. I ens n'anem a la tercera posició, que és una planxa endavant. Farem força de tríceps, però no mourem les mans d'on són. Llavors la idea és fer una línia des dels talons fins al cap, però si em quedo a la meitat, em quedo a la meitat. L'ideal és aquest, però si em quedo aquí perquè no tinc prou de força als braços, no passa res. Aguanto aquí. Genolls a terra. Tornem als 4 punts. I anem a fer les 3 posicions seguides sense descansar mig. La primera, pujo genolls. Anem enrere. Aguanto aquí, estirant. La tercera, cap a davant. Genolls a terra. Tornem a estirar igual que abans. Braços ben lluny, els dits grossos que es toquin, el cul cap als talons i el cap relaxat sense tocar terra. Tornem a 4 punts i anem a fer una combinació de la posició 2 i la 3. La 2 és aquesta. Inspiro
I la tercera planxa davant. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. 3 més. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Genots a terra i ara sí. Estirem els peus, seiem a sobre dels talons, mans cap a dalt i cap a terra. Respirem aquí. Si a algú no li arriba el cap a terra, com abans, podem posar un maó de ioga o unes mantes o un coixí gruixut per poder descansar aquí. Mans a terra, pugem a poc i ara passarem a fer unes abdominals.